tinguem cura de la convivència. A les xarxes socials, com en el món real, ens trobem amb persones que pensen diferent a nosaltres i no té sentit escandalitzar-se per això. Convivim amb la diversitat. Es pot discrepar d'algú sense faltar-li el respecte. Fixa't en el què, no en el qui. Si tens clara alguna cosa, explica el per què. Per debatre sobre qualsevol tema, és millor oferir arguments. Intercanviar arguments amb qui pensa diferent ens aporta noves idees. Tots tenim punts de vista diferents. És bo deixar espai per l'humor. Si traiem importància a les bromes i les crítiques, minimitzem el seu efecte. Fem de les xarxes socials un lloc més amable. Una iniciativa de Fundipau.